Benvingut a tothom, soc Paula Tilaver i aquests són els meus companys del programa d'extensió cultural de l'Institut. Durant aquest primer trimestre hem estat treballant en el projecte Itatell, Mendar un conte. És un projecte en el qual veureu clarament uns contes que destaquen un aliment representatiu d'aquestos. En primer lloc, vos explicaran els alumnes de segon d'ESO, el primer d'ESO, el conte de la Blancaneu, destacant la poma com l'aliment principal. Després seguís els alumnes de segon d'ESO en la caputeta vermella, donant-li importància a la coca de llanda. Hansel and Gretel serà explicat pels alumnes de quart d'ESO pel seu famós xocolate. I, per últim, un petit grup d'alumnes de primer i segon d'ESO vos explicaran tot el procés que hem estat fent amb molta estima durant aquest primer trimestre i no res, que esperem que siga del vostre agradi. Gràcies.